Me gusta mucho ver a muchos que repetís, de hecho creo que la mayoría repetís. Y bueno, con la novedad, claro, de que esta edición tendremos como hostage, ¿no? Como eh, hospedador a la casa Moneder, ¿no? La plataforma Moneder se encargará esta vez de gestionar toda esta campaña que esperemos que vuelva a ser exitosa. Como habéis visto, hemos aplicado medidas para paliar esos estreses que podían generar el hecho de que toda la gente que estaba formada no llegara a, a cambiar sus vales, ¿no? Disminuyendo la cuantía de vales por persona y comercio. Pero bien, bueno, en este sentido, daros la bienvenida. Eh, Sabéis, Laura Garcés, los que ya habéis participado en ediciones anteriores, que se encarga de coordinar estos proyectos, en el equipo del técnico Joan Amer y Juanjo Carrillo, que se incorpora también a esta campaña, y presentaros a Jordi Martínez, que nos dará una introducción de lo que es la plataforma Moneder, ¿no? Que es la principal novedad para vosotros, pero bueno, que se ha intentado que funcione lo más similar posible a ediciones anteriores para generar los menos inconvenientes posibles. Buen día, Jordi, y muchas gracias, Laura. Ya darás palabra o gestionarás el webinar. Muchas gracias a todos nuevamente y esperemos que sea un éxito otra vez esta campaña para todos. Muchas gracias. Pues doy paso a Jordi Martínez, que está por aquí. Hola, Bon Jordi. dia. Bon dia. Espera't un segon. Ara. Bon dia. Bon dia. Bon dia. Res, bueno, no sé si voleu que la faci en català, en castellà, a mi més... Crec que millor en castellà, perquè l'altre dia hi havia gent que no entenia el català encara, així que sí. Doncs cap problema. Pues nada. Sempre estem igual, eh? Sempre hi ha algú que no ho entén. Jo Sí. crec que ho entenem tots. I estem a Mallorca i tothom entén el mallorquí. Sí, el que l'altre dia en el webinar hi va haver una persona que va dir que per favor el féssim en castellà. Si n'hi havia una persona que no ho entenia i els altres 200 sí que ho enteníem, el lògic és canviar d'idioma, clar. I a més, això és una cosa del govern, s'hauria de donar exemple. Sí, jo no sé, però crec que el govern i l'Ajuntament de Palma tenen una política en aquest tipus de temes, no? Però bé, no vull dir res més. No només una política, sinó una normativa i una llei que diu que s'han de comunicar en català en els seus usuaris. Exactament. Al 100%. Perdoneu, aquí Serrada està fent la pregunta, Perdoneu. Sí, exacte. Aquesta pregunta no se tenia que haver fet. Si començam fent la pregunta ja començam malament. Bon dia. Val, doncs res, disculpeu haver fet la pregunta. La faré en català. Si de cas, el que podeu fer és publicar el vídeo amb subtítols pels que no ho entenguin. Me pareix irreal lo que estic sentint, però bueno. Me pareix que estem per comunicar-nos i per entendre-nos tots. Exacte. No passa res. Tenim dues llengües oficials, vivim a Mallorca i vivim a Espanya. Me pareix irreal que no ens puguem comunicar tots i entendre-nos tots. Però bueno. Per favor, vos deman a tots, aquest debat no és el punt de reunir-nos avui, es farà en català. L'heu començat vosaltres el debat? No, perdoneu, ha estat una pregunta que no calia fer, ha estat per part del nostre licitador, que no sabia en realitat el context en el que ens posàvem, però bé, ja ha estat aclarit per part dels nostres tècnics, no és un debat aquest, es farà en català i es posaran subtítols i qualsevol persona que no hagi entès qualsevol cosa del que digui en Jordi, doncs la podrem repetir en castellà si cal, si és necessari. D'acord? I bé, és la nostra llengua, se respecta, seguirem les línies de política lingüística del nostre govern i de l'Ajuntament de Palma, d'acord?
Ho repeteixo, qualsevol dubte se podrà aclarir en castellà en qualsevol moment. Gràcies. Val, doncs procedeixo amb la formació, us comparteixo pantalla. No sé si ja la veieu. Entenc que sí. Aviam. Tots els establiments que us heu anat donat d'alta, amb l'alta hi havia un enllaç on ja podíeu entrar amb les dades d'accés que us havien arribat del vostre establiment, us portava aquesta pantalla, a intranet.moneder.cat. És tan senzill com introduir l'usuari i la contrasenya que heu rebut. Perdona, quan ho van rebre, això? Això ho rebíeu amb el correu d'alta. De totes maneres, no patiu perquè això a la web de la campanya també hi tindreu una zona d'accés privat pels establiments. Vull dir que des de la mateixa web de la campanya hi podreu entrar. Bé, això seria la pantalla de bescanvi. Com que no sé si tots els establiments que esteu presents aquí ja teniu tots l'OKI per part de l'Ajuntament per participar a la campanya o encara estan revisant la documentació. Encara estem revisant. Ens falten, no sé, uns a lo millor 50 per revisar. Però aquesta setmana estaran revisats tots. Doncs just un incís per a aquests casos, que és que pot ser que si encara no esteu aprovats, està en revisió la vostra documentació, la zona blava, els menús blaus, no els tingueu. Només tindreu els menús de color verd. Però just per aquest tema, pel fet que té una llicència limitada en lloc d'una llicència completa, que seria la que esteu veient. Llavors, dit això, el funcionament és bastant senzill. Jo vindré aquí, posaré l'import de la venda. Com sabeu, per campanya ha de ser superior a 16 euros. Si jo, per exemple, fico 15 euros i agafo el DNI d'un ciutadà que ve a comprar o d'un client, que em busco un... Posaré el seu DNI aquí, li diré que comprovi els bons que té aquest client i me'ls desplegarà. En aquest cas els té tots, perquè no n'ha gastat cap. Llavors, si jo intento signar un bo, clicant a assignar bo, em dirà que no puc assignar el bo perquè l'import mínim ha de ser de 16 euros. En el moment en què jo el valor de la compra canvia, em deixa assignar el bo. Em deixarà assignar, com sabeu, 3 bons. No més de 3 bons per una sola venda. I, per exemple, ara en té un d'assignat. Ara, si intento assignar-li un segon, que és un altre error que us volia ensenyar, us diu que la botiga ha assolit el màxim de bons assignats per la campanya Bons Palma. Això què vol dir? Doncs que com a botiguers tindreu una quantitat concreta de bons per entregar als vostres clients. Quan us surti aquest avís és que heu arribat a aquest límit vosaltres com a botiguers. D'acord? Llavors, a nivell de bescanvi, el que us deia, si el client té tots els bons disponibles, diguéssim, vosaltres n'hi podeu assignar 3, com a molt. Un cop està assignat, imagineu-vos que amb aquesta venda jo només li vull assignar un perquè el client decideix que només em vol gastar un dels 3 que podria gastar. L'import a pagar fa el descompte, 20 menys el bo que descompte es queda en total a pagar 10
i el que haig de fer és juntar el tiquet de compra. Juntar el tiquet de compra, em demanarà d'iniciar la webcam. Aquí pot ser que no me la deixi fer servir ara perquè ja estic fent servir la càmera per la webinar. En tot cas, és fer una foto i llavors es guarda el tiquet. A mi no em deixa fer-ho perquè tinc la càmera ocupada amb la sessió que us estic fent de webinar. I no puc fer servir la càmera per dues coses alhora. Doncs tan fàcil com això, faig la foto i em sortirà aquí un botonet que ficarà guardar tiquet. Guardaré el tiquet. Guardo el tiquet i finalitzo la venda. Són aquests 3 passos. Ficar l'import de la venda, ficar el DNI del client. El DNI del client, 2 cosetes. Si és la primera vegada que ve aquell client, doncs, en certa manera, només per introduir el seu DNI ja l'esteu donant d'alta al sistema. Vull dir, però no heu de fer res. El sistema sol ja ho fa. Vosaltres només carregareu el DNI i us sortirà si aquella persona li queden bons o no li queden bons. Li poden quedar 9, li poden quedar 8, li poden quedar 7, li poden quedar 6 i el matís aquest que ja sabeu que com a molt en podeu assignar 3 per aquella venda. Si n'assigneu 3 i a última hora el ciutadà o el client diu no, m'ho he repensat, només en vull 2, amb la creu els podeu treure. Els traiem i queda carregat un altre cop. I em deixa tornar-li a assignar el bo. Cada cop que assigno un bo em dirà assignar bo no validado. Si n'assigno 3, doncs me'n quedaran 3 aquí acumulats. En el moment que ho tinc tot lligat, finalitzo venda. Finalitzo la venda, la pantalla us queda entre cometes a 0 i podeu tornar a introduir un nou import de venda i un nou DNI de client. Sí? Tot això que us he explicat està explicat aquí, a funcionament, d'una manera resumida. Ho teniu sempre a mà per si sorgeix algun dubte. De totes maneres, a material formatiu i fax també penjarem una guia encara més àmplia en captures d'imatge que us pugui ajudar en aquest sentit, per si teniu algun dubte, per fer consultes ràpides. Això seria el funcionament de la pantalla de venda, de bescanvi de bons. Aquesta pantalla està pensada perquè la pugueu fer servir en un PC, en una tablet o en un mòbil. S'adapta. Per tant, la podeu fer servir en els 3 dispositius, segons la conveniència que tingueu. I en principi podeu fer servir el mateix usuari i contrasenya mentre ho estigueu fent servir en dispositius diferents. Podeu tenir una sessió oberta en el mòbil i una sessió oberta en un ordinador, perquè són dispositius diferents. Això seria tota la part del que és el bescanvi. No sé si teniu alguna pregunta o no, si no entraria en la part que és informació de bons i llavors us comentaria un tema de moviments que també us pot resultar interessant. Sí, perdona. És que veig que això, per exemple, jo ho faig en l'ordinador i abans el que feia era baixar el tiquet i pujar-lo. En aquest cas no se pot fer? Baixar el tiquet, vols dir? És a dir, el meu programa me permet baixar el tiquet, convertir-lo en un PDF o una cosa d'així, després jo pujar. Estàs silenciada, t'has silenciat sense voler. Ara sí. Et dic que abans jo ho feia en l'ordinador i el meu programa el que fa és que
faig un tiquet i el puc reconvertir per després pujar-ho a la plataforma. I jo el pujava a la plataforma i ja sortia la foto. No havia d'anar amb el mòbil per aquí per allà. Clar, així jo el que veig és que quan pic adjuntar bo descompte he d'anar a iniciar càmera o reiniciar càmera. Clar, el meu ordinador no té càmera i jo no... És a dir, no puc pujar el tiquet en aquest cas. No te sé. Està silenciat, Jordi. Si pots activar el teu micro. Bueno, s'ha muntat així perquè semblava que era el més convenient, però en aquest sentit nosaltres podem intentar fer una adaptació i qui vulgui també ho pugui pujar com a document adjunt, per dir-ho d'alguna manera. Saps què vull dir? Que a part de fer la foto tinguis la possibilitat de pujar el tiquet amb document adjunt. De totes maneres, ara també explicaré una altra possibilitat, que si tothom... Hi ha un problema. Pensa que jo, per exemple, a la campanya anterior vaig començar fent-ho sempre en la càmera de l'ordinador. La càmera de l'ordinador moltes vegades és difícil que enfoqui bé. De fet, me vareu tornar molts de tiquets a revisió perquè la càmera de fotos, la foto que fa és borrosa de l'ordenador. No és fàcil posar el tiquet davant de... No, en soc conscient. En aquest sentit... El sistema, jo al final me vaig haver de passar perquè no fer més revisions al sistema de la Maria, que és més fàcil. Feia el tiquet en PDF i agafava el PDF i el pujava i així sempre sortia bé. Val. Mireu, en aquest sentit hi ha una altra alternativa, que és que ho podem fer que t'obligui a pujar el tiquet a la pantalla de venda, però si a nivell de comerços us va més bé tenir opció de fer-ho directament a la venda, però també fer-ho posteriorment, hi ha una forma de fer-ho. Diguéssim que cada cop que vosaltres realitzeu una venda, un bescanvi, aquí a moviments queda un registre. Jo filtro per data, li dic que me'ls ensenyi, i si us fixeu hi ha com una càmera de fotos. La càmera de fotos, el color, indica com està el tiquet. Si estigués transparent, vol dir que s'ha fet el bescanvi i no heu pujat el tiquet. Si està no validat, seria que el tiquet, quan s'ha fet la revisió, no estava bé per algun motiu. Si estigués groc, vol dir que l'heu pujat i que està pendent de validar per part de Moneder i de l'administració. Verd estaria validat i blau ja estaria inclús liquidat. L'avantatge d'això és que, per exemple, això perquè us ho explico i per què està pensat. Imagineu-vos que tinc 4 persones en cua, que tinc una cua a la botiga important i que no em va massa bé de fer la pujada de tiquet al moment, perquè em comporta, això que dieu, molta feina. Jo puc agafar el tiquet, apuntar-me el DNI del client, si no està en el tiquet, i llavors, quan jo tingui una estona, doncs vinc aquí tindré un selector perquè em mostri els que tenen la factura simplificada pendent, me'ls ensenyarà i jo, clicant a la foto, em deixarà canviar el tiquet o pujar-lo. D'aquesta manera, vosaltres podeu acumular, de certa manera, 10 tiquets i quan teniu temps que està la botiga més tranquil·la, doncs simplement el que us heu d'apuntar és el DNI amb el tiquet perquè així sabeu a quina venda correspon. A més, penseu... Però no vareu dir a la darrera reunió que això no ho podíem fer? Perquè aquesta persona mentrestant se pot anar a una altra tenda a comprar. Sí. És que a la darrera reunió vareu dir que això no ho podíem fer. Que s'havia dit que s'havia de venir aquí cada persona amb el seu DNI i que s'havia de fer automàticament, que no podíem esperar a tenir un moment. Ho vareu dir a la darrera reunió? Sí, exacte, perquè és que va passar... És que a més té sentit. No, sí. En el moment se van oblidar
aquesta gent se'n va anar a una altra tenda, va gastar els tíquets i la gent, i els comerciants, quan van anar a picar el DNI, va sortir que aquesta persona ja s'havia gastat tots els vals de descompte a una altra tenda i ja no els va poder descanviar i no els va poder cobrar. A lo millor, Jordi, no sé si seria una opció que se quedi registrat el DNI amb aquella compra i que puguis pujar la foto després, però que aquell DNI quedi registrat. No sé si se pot fer així. Però o sigui, el descanvi s'ha de fer en el moment, si no, correm el risc de que la persona se'n vagi a una altra tenda i els gasti a una altra tenda. I després el comerciant, si espera, no els podrà cobrar. I això ha passat. Hi va haver una tenda que se va quedar sense 50 tíquets, més o menys, perquè ens anaven acumulant, ens van anar l'últim dia de la campanya, els van posar tot de cop i, clar, la meitat de gent ja se'ls havia gastat. I potser registrar el DNI, però pujar la foto després, però que el DNI quedi registrat, almenys. No sé si m'explico. Diguéssim que amb el sistema que jo us dic, el bo queda gastat. L'únic que no queda... O sigui, amb el que t'he explicat jo, l'únic incís és que encara no heu pujat la foto del tíquet, però el bescanvi està fet. O sigui, el que jo dic és que teniu més temps per pujar el tíquet, però el bescanvi queda registrat. M'explico? Sí, això, el que intento donar-vos aquest sistema és temps als botiguers, però diguéssim que la venda està feta, el bescanvi està fet i, per tant, aquell client, si n'ha gastat 3 de vals, per molt que vagi a una altra botiga, només n'hi queden 6. No hi ha manera que els pugui fer servir, val? Això sí que us permet això, que tingueu vosaltres més lleugeresa com a comerços o més llibertat per poder pujar els tíquets. Però la inquietud aquesta de que la venda queda registrada. Per tant, el bescanvi queda registrat, l'únic que cal casar el bescanvi amb un tíquet, amb un comprovant. Llavors, a partir d'aquí, com preferiu, també podem incorporar a la pantalla de venda, que ja ho farem, l'opció de part de pujar una foto, poder pujar un document. PDF o una cosa d'aquestes. Això com us sembli més adient, ja dic. Si la inquietud és que el ciutadà pugui anar gastant indiscriminadament bons, no pot passar, perquè en té 9 i quan els gasti queda registrat. Al moment que vosaltres, en aquesta pantalla que us he ensenyat, cliqueu finalitzar venda, aquells 3 bons, o els 2, o el bo que hagueu ficat, diguéssim, queda gastat, queda consumit. Bon dia, volia fer una pregunta. He entrat també a la plataforma i no me surt exactament com tu. A mi acabo d'entrar, ho tinc tot en blau, però no me surt per posar els DNI. Me surt import de la venda, assignar bo o introduir codi bo, un altre espai, validar bo, import a pagar i finalitzar venda, però no me surt posar els DNI. Sí, jo estic des d'un entorn de test. El que teniu allà encara no és el definitiu. No és el definitiu. Sí, no teniu activat el definitiu, sí. Perfecte, ja està. És que ara passava pena de no poder introduir... No, sí. No, jo estic des d'un entorn de test i el que teniu vosaltres no és el definitiu. Perfecte, moltes gràcies. De res. Perdona, una pregunta. Digues. Sí, una pregunta. Se poden emplear 2 mòbils al mateix temps? Amb les mateixes dades d'accés, de botiga? Sí. El que no es pot fer servir és una mateixa sessió o 2 sessions en un mateix dispositiu. No, jo dic, per exemple, tenc 2 dependents i cada dependent té un mòbil i cada un, quan acaba, potser no coincideix que ho fan tots 2 en el mateix moment, potser hi ha un minut o 2 de diferència d'una a l'altra, però no poden estar pendent un de l'altre. No hi ha inconvenient, es pot fer tranquil·lament. En el mateix usuari i tot, no és vera? Sí, correcte. Perfecte, moltes gràcies. Perdona, jo me surt el mateix que és l'altre anterior, que no me surt el DNI, me surt una altra cosa, el format que has posat tu a la pantalla, me surt el mateix que era la senyora que t'ha fet la pregunta anterior. Sí, és el mateix, perquè no teniu l'entorn final encara. Aquest és de prova, això ho tindreu en breu. De fet,
tampoc podreu fer proves perquè, clar, fins que no engeguem campanya l'accés a aquesta pantalla, entre cometes, estarà com vetat. Vull dir que és una mica també per evitar que no entreu DNIs, feu proves i esteu fent assignacions. Perfecte, moltes gràcies. De res. Més preguntes? Pots continuar, ja farem preguntes, per favor, que si no estarem aquí totes de matí. Llavors, l'altra pantalla que és important que conegueu és la d'informació de bons. Aquí us dirà, doncs, bons disponibles, us dirà, doncs, aquí, per exemple, diu que a la botiga li queden 0 bons de descompte dels 5 bons que tenia disponibles. Per això em sortia aquell avís, conforme jo ja he arribat al límit de bons que puc bescanviar. Això, evidentment, és un exemple. Perquè ho poguéssiu veure, hem ficat pocs bons en circulació. Però aquí sempre us dirà si us en queden 300 de 1.000, si us en queden 50 de 1.000. Us dirà el que us queda a nivell de comptabilitat de bons. I aquí, detalle bonos canjeado, si desplegueu el nom, això són campanyes, sabeu que en el vostre cas hi ha com 3 etapes de campanya, imagino que n'esteu al corrent, no? Doncs per cada etapa teniu el desglòs dels bons que heu bescanviat, a les persones, al dia, tota aquesta informació, i que podríeu anar a veure el detall del moviment i tot. Això us pot resultar també força útil. Ho teniu. Si es fan 3 etapes, doncs tindreu 3 desplegables si aneu superant etapes. A moviments és el que us he dit. Aquí a moviments, per moviments també podreu veure via la fotografia, el color de la càmera, sabreu com estan els vostres tíquets, en quins estats, que també us pot servir. Què més? La pantalla aquesta de moviments és molt senzilla, al final només heu de dir-li des de quina data fins a quina data voleu veure la informació, actualitzeu i us la mostrarà. I què més? En principi, el que us dèiem, el material formatiu i fax, us penjarem material que us pugui ser d'utilitat per temes de dubtes. A part hi ha un telèfon i un correu electrònic de contacte per si teniu qualsevol consulta o qualsevol incidència. Què vol dir fax? Preguntes freqüents. Sí, o sigui, preguntes... Normalment nosaltres pengem la guia i preguntes freqüents sobre dubtes que us podeu trobar amb el dia a dia. Perdona, heu fet material de publicitat per les botigues, cartells o banners per penjar nosaltres al nostre Facebook, algun material de màrqueting de la campanya per enviar als comerços? Sí, el tenim preparat, vos ho hem d'enviar. Igual que vos hem d'enviar l'exemple de factura. Ho tenim tot preparat, el nostre equip de disseny ja ho ha fet i vos ho enviarem a tots per e-mail. L'exemple de factura, les regles per als clients, regles per als comerciants i un cartell que pugueu posar a la porta. L'exemple de tíquet no ha variat, és exactament igual com les altres campanyes. En so IVA desglosat. Ben igual. Igual. És el mateix. I els 10 euros no és un descompte, és una forma de pago. Exacte. Però aquestes preguntes després, per favor, ens hem de centrar en la plataforma. Jordi, pots continuar, si vols.
I, bueno, no queda massa molt per explicar, val? Vull dir que la pantalla principal en la que estareu és aquesta, que és la de fer tot el baixcanvi de bons. Aquí tindreu la informació sobre els bons d'una forma resumida, val? A moviments d'una forma molt més detallada, val? El que dic de moviments. El botó aquest de liquidacions és, el comento, perquè si algú té curiositat, doncs, en el cas de que a nivell d'administració tot el tema de liquidacions amb les botigues es faci directament des de la mateixa plataforma Moneder, aquí queda constància de les liquidacions que s'us hauran fet, també les tindríeu a mà. Seria una forma de veure quines liquidacions us ha fet l'administració durant la campanya. I m'imagino que els més curiosos ja haureu vist, quan heu fet l'alta de l'establiment, heu emplenat una sèrie de camps que serien els datos d'establecimiento. Aquí podeu pujar el logo, podeu ficar les diferents informacions que hi hagin o editar les que no haguéssiu completat. El mateix aquí a informació pública. Si vull posar la descripció de la meva botiga, si vull ficar els horaris. Aquesta part d'informació pública sí que us recomanem que la poseu perquè al final és informació que facilitem amb els usuaris, amb els ciutadans. Llavors, tot i aquí veieu molts idiomes, vosaltres teniu activat català i castellà. Llavors, si poseu els horaris en català, llavors heu de venir aquí i també posar-los en castellà. Els heu de posar en els dos idiomes. I són els diferents camps que us anireu trobant aquí. Contacte. La nostra plataforma a nivell web pot arribar a mostrar tot això, vull dir que si vosaltres ho incorporeu aquí, el vostre Facebook, el vostre Twitter, el vostre Instagram, WhatsApp, tota aquesta informació, si la voleu complementar, pot ser visible dintre de la web. O sigui, l'usuari, a part de veure l'establiment i una informació mínima en primera instància, quan clica dintre l'establiment, contra més informació hagueu ficat vosaltres, més informació veurà el ciutadà. Llavors, en aquests interrogants sempre trobareu una explicació de com heu de ficar l'enllaç. I poca cosa més. El menú notificacions a vosaltres no crec que us arribi res. Això són notificacions, informacions que podríem fer-vos arribar a nosaltres des de la plataforma o donada les característiques de la campanya. En principi, no crec que en féssim ús, però vaja, és molt bàsic. Vull dir, si està a notificacions, està a 0, és que no en tinc cap per llegir. Si tingués un 1 o un 2 entre parèntesis, és que en tinc 2 per llegir. Si estan llegides, apareixen, diguéssim, sense negreta, i si està per llegir, la veuríeu en negreta. Però repeteixo que no crec que sigui un camp que es faci servir durant la campanya. Fent una mica de recapitulació, canje bonos, que és la que fareu servir més. També podeu canviar l'idioma de la plataforma, en català, en castellà, podreu escollir en quin idioma el voleu ficar. En el vostre cas només s'han seleccionat català i castellà i són els dos idiomes que tindreu disponibles. Aquí, per exemple, veieu que cada cop que entro a canje de bonos, em surt l'avís que ja he assolit el màxim de bons assignats per la campanya de bons de Palma. Si veieu això, tingueu present el que us he dit, és que ja heu repartit tots els vals que podíeu repartir. Si més no, per aquella primera etapa. Aquí el funcionament està explicat. Crec que és bastant senzill.
introdueixo l'import de la venda, introdueixo el DNI de la persona i en el moment que hauré introduït el DNI de la persona, ja ho heu vist abans, encarregarà els bons que té aquella persona i els assigno. Un màxim de 3, intento assignar un quart, no em deixarà, m'avisarà el sistema conforme no es pot. Haig d'entrar a l'import, recordeu que si no és superior a 16 euros us sortirà un avís que ha de ser superior a 16 euros. Us farà el descompte i el d'ajuntar el tíquet, que és tot això que hem comentat, que afegirem aquí l'opció de pujar una foto o pujar un document tipus PDF, però sabem que hi ha l'altra opció que us he comentat perquè no entra diguéssim, no hi ha problema de que el ciutadà pugui anar gastant bons perquè vosaltres no heu pujat el tíquet. Jo crec que és una opció que és plantejable perquè us pot donar molt aire a nivell de comerç per fer les coses una mica més tranquils. No sé què informació de bonos, ja us he dit que és on tindrà la informació. I moviments, és això que us he ensenyat. Qualsevol bescanvi que feu, qualsevol, on hagueu clicat el botó finalitzar venda, quedarà registrat. O sigui que, per això us deia, que no hi ha manera que un client gasti més de 9 bons si heu finalitzat la venda. Vull dir que aquells 3 ja seran vostres i només n'hi quedaran 6. Per part meva, és tot. Tampoc hi ha massa més a explicar a nivell de la plataforma. Hem procurat fer amagar o deixar a la vista els menús que us poden ser útils, en el vostre cas, donades les característiques de la vostra campanya. I res, llavors aquí faltarà que us pengem tota la part de material que us pugui ajudar quan tingueu algun dubte. Jordi, per aquí pregunten on se poden veure els vales que queden disponibles a cada comerç. Sí, aquí informació de bons, aquí et dirà bonos disponibles i aquí, per exemple, em diu la tienda todavía puede canjear un bono dels 5 que tinc disponibles. Aquí ho veu una informació de bonos. Un segon. No, es que no se escucha. El micro, por favor. Sí, es que está, no sé qui està xerrant. Silenciat, vale. Hi ha persones que tenen preguntes. Bueno, començam a Polònia. Bon dia. Jo només tinc una petita qüestió i és, tu pots tancar, diguem, la venda sense ficar el tiquet i després ficar-lo després? Sí. Ara mateix no, però si voleu activar aquesta opció que us deia jo de poder entrar tiquets a posteriori perquè no hi ha el risc que el ciutadà gasti els bons, perquè ja els haurà gastat amb vosaltres, llavors podem activar que tu puguis fer la venda sense pujar el tiquet. Sí, és més pràctic. Vale, d'acord. Era l'única pregunta. Gràcies. De res. Bon dia, una pregunta. També ens sortirà un avís si el client ha gastat els 3 bons a la nostra tenda però encara n'hi queden disponibles a altres? Si ha gastat els 3 bons a la vostra botiga. Sí, però encara en té disponibles a altres.
Sí, en principi pot sortir un avís, podem fer que surti un avís i que ja quan l'identifiquis ja et digui que aquest client ja ha gastat els 3 bons a la teva botiga. Sí, sí. Vale. No hi haurà possibilitat de que vegi... Perdona, no t'he sentit aquest, s'ha tallat una mica. Sí, que supos que si ja ha gastat els 3 bons, els 3 vals a la nostra botiga, si ve un altre dia estarà bloquejat o si ens demana o si ens diu que en té, hi haurà un avís que digui que no, que la nostra botiga ja l'ha canviat. Sí, en principi quan introdueixis el DNI de la persona et sortirà un avís conforme aquesta persona ja ha fet ús dels 3 bons a la teva botiga. Sí, perfecte, gràcies. Hola. Hola. No sé. Hola. Sent malament. Ara se me sent millor. Se sent molt malament. Ara millor, crec. Sí. No, és respecte de la situació, els apartats clients, com clients, com registres, etc. Tens interferències i no se sent res. Així se me sent millor. No, és que tens un altre aparell que està fent interferència amb l'àudio de l'ordinador, perquè això és un signe d'interferència. Pues por eso. És qualcú, que té aquí. Això és perquè tens un altre aparell molt a prop del teu ordinador, del teu micròfon. Sí. S'acopla, sí, sí. Ara. No sé si hi ha més preguntes. Jo veig aquí que hi ha un munt de mans aixecades. Sí. Sí. Sí, sí. Hola? Hola? Hola, mira, a veure, és que jo en les altres campanyes també utilitzàvem el sistema de pujar el tiquet en PDF directament. Es podria tornar a implantar l'opció de, en vez de pujar una imatge, pujar el tiquet directament en PDF a l'hora de la venda? Sí, sí, això ho incorporarem. Tindrà la doble opció. Podreu escollir si voleu pujar un document o si voleu fer una foto. Ok, moltes gràcies. No només era això, és que el programa és més ràpid, ho fa directament i així evitam temps d'agafar mòbil i perdre, és més ràpid. Ok, doncs ja està. Moltes gràcies. De res. No sé, més preguntes? Sí. ¿Me escoltas? Sí. Quería saber, en la información pública, en la parte de activación de servicios, nosotros como centro de fisioterapia tenemos que hacer todas las citas con cita previa. Entonces, yo he visto que hay un ticket, o sea, hay un apartado donde se acepta reserva online de fecha o horario. Nosotros tenemos que hacer reserva previa para las citas, entonces, ¿qué deberíamos poner ahí o no deberíamos poner nada? Bueno, esta parte va a estar se puede completar, luego estará disponible, digamos, en la web, en la información de tu comercio. Con que es un caso más particular, pues bueno, sí, se puede poner. Pero básicamente lo que permite esto es que pongáis aquí una web
Tenim un incís amb aquesta pregunta que han fet. Hola, sí, buenos días. En relación con la pregunta, entiendo que por un lado es la gestión que haces con tus clientes de las citas, cuáles van a poder consultar, y el consumo del vale. Son dos cosas diferenciadas. Quiero decir que en la campaña de vales, en la plataforma de vales, tienes que poner el ticket en el momento que hayas hecho la venta o Tienes que entender que yo soy un poco limitada. aquellos clientes. Son dos cosas diferenciadas. Sí, es decir, los tickets no se pueden reservar, los vales de descuento no se pueden reservar. No sé si ha quedado claro. Perdona, Jordi, me estabas contestando y no escuché al final qué debería hacer con lo de las reservas. La pregunta que has hecho. Sí, perdona, desde Palma Activa estamos diciendo que una cosa es la gestión de las citas, que tengas con los clientes, que las reserves un día y una hora, y la otra cosa es la plataforma de los vales cuando tú subes efectivamente la venta o el servicio que has prestado, que subes la factura o el ticket. Esto es una cosa de la campaña de los vales, y la otra cosa es la gestión que tú lleves a cabo, la agenda que tengas con los clientes, para no mezclar las dos cosas. La plataforma es para subir el ticket de venta o la factura de la venta del producto o del servicio que entran en esta campaña. Gracias. Sí, no se pueden reservar los vales. Laura, si pots gestionar tu les mans aixecades que hi ha i anar donant paraula a la gent perquè no se quedi això. Vale, següent, Finis Africae. És una llibreria. Sí, gràcies. No, només una pregunta, perdoneu. O sigui, he entès que cada client només pot gastar 3 bonos a una botiga. Ja no pot gastar més, ja en tota la campanya ja no pot tornar. Correcte, sí. Bueno, és a dir, cada persona en té 9 tíquets en total. El que pretén pot gastar màxim 3. Això ho feim perquè la gent se repartisquin millor els vals de descompte i no vagi tothom a una tenda i se'ls gasti tots. N'hi ha 9 en total per persona, però 3 com a màxim en cada comerç. Jo me'n puc gastar 3 aquí, 3 allà i 3 a l'altra tenda. En total 9, però màxim 3 per tenda, ¿vale? Anem a la següent. Sabateria Canyelles, si vols xerrar. No sé com se fa això. No, he fet la pregunta ja abans, gràcies. Ja l'has fet, vale. Vale, si podeu llevar la mà alçada els que ja heu parlat, així jo crec que si no en queden més preguntes podríem finalitzar aquesta sessió. Bueno, espera, que hi ha preguntes en el xat que encara no han resolt. Un moment. Charranca, buenos días. En la aplicación no me aparecen las pestañas de canje de bonos. Bueno, esto se debe a que todavía estamos revisando todas las solicitudes. Hasta que no veamos que está todo bien, no se cambia la licencia completa, la tendréis limitada. Supongo que es eso. Todavía estamos revisando las inscripciones. El tema del ticket, os pasaremos un ejemplo de ticket, ¿vale? Para que veáis cómo se hace, ¿vale? ¿Qué más? Bueno, activación de servicios. Hasta que no revisemos y demos el OK, no podréis ver los servicios. Todavía estamos en proceso. El mismo ticket. Por favor, poner ejemplo del ticket. Vos enviaremos un ejemplo del ticket.
No s'ha d'escriure damunt el tiquet. Bueno, depèn de la màquina registradora que tingueu. Si feis els tiquets a mà, podeu escriure a boli. Claro que sí. Activación de servicios. Bueno, això no està. Perdona, una pregunta. Sí. Sí, jo vaig fer la campanya anterior i així com vaig fer el tiquet saltapic, m'ho van donar l'ok, no me'n van revisar cap ni res. Basta que el faig exactament igual que la campanya anterior, no? Exacte, exacte. Exactament igual que la campanya anterior, va bé, no, Àlvaro? Va bé, va bé. Ara, sí, ara no ens en recordam exactament com el vares fer tu, però, bueno, si te'ls varen donar... Bueno, sí, és un tiquet normal i corrent, vaig fer un cunyo que posava el número, els vales, i a baix de l'import total, posava el vale, descomptava, ho feia mà, descomptava el vale i després posava a baix l'import, i ja està, i no me'n van tornar cap, va anar tot ok. Vale. És superimportant que poseu el concepte palma activa. Perquè ara sí, vaig fer un cunyo. En general per tothom, perquè com que hi ha 3 campanyes, hi ha bons de Mallorca, bons de les Illes i bons de palma activa. Hi ha 3 campanyes en funcionament. És superimportant posar el nom de palma activa. Vale? Jo, per no equivocar-me, vaig fer un cunyo i vaig decidir que posava el cunyo i al costat el número de vales. I així va dir perfecte. Vale, gracias. ¿Cómo se considera el cobro de los vales por parte de la administración? Estoy leyendo que es como una subvención. El pago que recibiréis, sí, tiene el concepto de subvención. En este caso, vuestro gestor, a la hora de contabilizar ese ingreso, que puede, el que debería conocer cómo aplicar este pago que se hace por parte de Palma Activa, ¿de acuerdo? Para que no suponga una doble generación de ingresos para el comercio, ¿vale? Pero eso tiene que ser vuestro gestor, el que lo tramite en vuestras respectivas contabilidades. Jordi, aquí hi ha una pregunta que diu: la cuenta bancaria hay que meterla manual porque aparece en blanco. És a dir, cada comerciant ha de posar el seu número d'IBAN a la seva fitxa. Si s'utilitzarà la plataforma Moneder per generar la documentació bancària, sí. Només cal, llavors, com que això encara no ho hem concretat, o sigui, les dades hi són, però si a sobre es volen fer servir la pròpia plataforma per generar els documents bancaris, clar, llavors, per generar documents bancaris ja directament necessitem que hi hagi els IBANs dels establiments i el del compte, diguéssim, emissor, que en aquest cas seria el de l'Ajuntament. I jo tenc una pregunta. Si un comerciant puja una foto que està equivocada, el propi comerciant pot canviar la foto dins la plataforma? Sí, és això que us ensenyava aquí a Moviments. Aquí a Moviments, cada moviment quedarà amb una foto, no? Cada venda que jo faig queda amb una foto. Si jo clico sobre la foto, la puc canviar. Seleccionar arxivo i canvio la foto. Ho puc fer mentre diguéssim, el bo o el tíquet està com a pendent de validar o com a factura simplificada pendent o com a no validat, perquè si està no validat vol dir que ja hem trobat algun error i s'ha de corregir. Evidentment, si està validat o liquidat, no poden modificar-lo ja, perquè, per raons òbvies, no? Vull dir que si està validat vol dir que ja en breu serà liquidat i si està liquidat, doncs encara menys. Vale, i una cosa important que mos hem oblidat, hi ha moltes tendes que tenen un CIF però diversos locals físics. Això com se fa dins la plataforma perquè hi ha gent que ho vol saber? És a dir, és una empresa però un parell de tendes localitzades a Palma. Això quan es dona d'alta la primera botiga, a dintre de paràmetres de la botiga, dades d'establiment, a dalt de tot surt una icona de donar d'alta una segona botiga. Llavors, diguéssim que jo
a partir de la primera botiga puc crear una segona o una tercera, sí? Que el que fa és compartir CIF. D'aquesta manera, si jo tinc la botiga en 4 ubicacions de Palma, doncs a la web els ciutadans i els clients sabran que poden anar a les 4 botigues que jo tinc a Palma, perquè totes 4 estan dintre de la campanya. Llavors, a nivell d'ús de bons, es reparteixen entre les botigues. Si aquell CIF li tocaven 600 bons, o 600 vals, doncs es reparteixen entre aquestes 4 botigues, perquè les 4 botigues puguin fer els canvis, però complim amb la normativa que un CIF té associats X vals. Vale. Això, és que com que ara estic a l'entorn de test, a material formatiu i fax de les botigues, de les persones que tenen les botigues, hi ha una miniguia que explica qui té la necessitat de duplicar una botiga, com ho pot fer. Està explicat. Bueno, pasamos a la pregunta de Claudia Marcos. En un mismo ticket podemos aplicar vales y bonos. No, no se puede. No se puede. O vales Palmativa o Illes Balears. Per als dos, combinar dues subvencions, dues campanyes en el mateix ticket no se pot, ¿vale? Aquesta plataforma només és per Palmativa. Claro, i aquesta plataforma és per Palmativa. Després, Bons de les Illes Balears té una altra plataforma que és totalment diferent i, bueno, no se poden combinar els dos comptes, ¿vale? Sí, fer referència novament a la subvenció, que és per al consumidor i no per al comerç. Les bases parlen de beneficiari directe i indirecte, tant per una part com el comerç com una altra part per el ciutadà. El que sí entenem nosaltres i que queda bastant clar a les bases és que el pagament que farà d'aquesta subvenció de la campanya Palma Activa forma part d'un pagament addicional que fa l'Ajuntament, en aquest cas, juntament amb el ciutadà que compra el respectiu producte. No hi ha un ingrés extraordinari addicional, sinó simplement una venda amb dues formes de pagament, una per part de Palma Activa i una per part. Per tant, no entenem que hi hagi uns ingressos per explotació extraordinaris. Però això correspon als vostres gestors la comptabilització o la gestió d'aquest ingrés addicional. D'acord? En referència a quan sabreu quants de vals vos toquen per cada comerç, no ho sabem. Fins que no haguem tancat el número d'inscripcions, no ho podem saber, perquè s'han de dividir el número de vales entre el total de tendes que s'han apuntat. Fins que no sapiguem quantes tendes s'han apuntat, no podem saber quant de vals vos han tocat. Encara no ho sabem. ¿Dónde podremos encontrar el vídeo? Lo subiremos en la página de Palma Activa y si no, pues os enviaré el link directo para que podáis ver el vídeo. També sí, amb el link també podem intentar penjar-lo aquí a material formatiu i fax, si voleu. Super. Perfecte. No sé si hi ha més preguntes. Sí, jo n'he fet jo volia fer una. Hola? Jo volia fer la darrera, una observació. En el tema aquest, ja sé que és un tema per parlar amb el gestor de cada un, no? Però jo m'he cridat l'atenció perquè se parla de que hi ha una subvenció al comerç, però la subvenció no se fa al comerç, se fa al ciutadà. O sigui, nosaltres acceptem un mitjà de pagament que ens dona un ciutadà, que l'Ajuntament li dona al ciutadà, no a mi. Llavors, jo no veig per on està el tema aquest de cap... Jo no rep cap subvenció de l'Ajuntament perquè Palma Activa me pagui els tíquets que els ciutadans de Palma han emprat perquè Palma Activa li ha donat a ells. Te ho explic. Tot consisteix en que s'afavoreix i s'incentiva que la gent vagi a gastar els sous a la teva tenda.
incentivant el moviment en lloc per combatre la compra online, per exemple, perquè molts de llibres i molts de productes... Els ciutadans poden agafar-se uns nous bons i no venir cap a la meva botiga. O sigui, no incentivar la meva botiga, sinó la compra del ciutadà que té una ajuda per el que ell compra, que ho pot comprar a qualsevol botiga. Però totes amb els requisits de ser un petit comerç, precisament, per combatre la compra online, per exemple, que és un dels mals que estan patint tots els comerços, no només de ciutats, sinó de les illes i de l'Estat i d'Europa. Sí, Miquel, amb això completament d'acord. De totes maneres, és una tonteria per la meva part, perquè és una discussió teòrica que no duria enlloc. Però bé, gràcies per contestar, de totes maneres. Allà, no sé si hi ha alguna pregunta més. Si qualcú vol aportar alguna cosa. Noelia? No sé si has aixecat la mà. Ara no sé si... Noelia, no sé si querías aportar algo, que te he visto que has levantado la mano. No ho sé, no. Però si no hi ha més preguntes, ho deixem aquí. I... Sí, si teniu algun dubte podeu escriure a Comerc. Vos deixo per aquí l'email. És comerc@palma.cat. I gravarem aquest vídeo, ja està gravat i el pujarem a la pàgina i vos enviarem el link. I el que podem fer és que hi ha un altre webinar la setmana que ve, dia 23, si no m'equivoc, i el de la setmana que ve el podem fer en castellà. Aquest ha estat en català i és que si no... Però si no hi ha més preguntes, ho deixem aquí. Molt bé, idò. Moltes gràcies. Gràcies. Adéu. Gràcies, Jordi. Vinga, de res. Adéu. Moltes gràcies a tothom. Adéu, Jordi. Adéu.